Som-hi. Què és? Un arròs melós de conill i sobrassada. Hòstia. Ai. Aleshores, escolta'm, Xavi, que a mi no m'agrada el conill, però aquí li queda molt bé. I a qui no li agradi el conill, no deixeu d'escoltar, perquè, evidentment, aquest conill es pot substituir per qualsevol altra carn, d'acord? Perfecte. A mi no m'agrada el conill si me'l doneu tallat així, pam, mig conill. Mira, em dóna mal rotllet, saps? Però jo no li vull veure les potetes. Si em dones que ja el venen així, ja el venen talladet així amb medallons, saps? Que és tot xitxa, i llavors així sí que m'agrada, però veure així les extremitats no em fa una il·lusió. I si fos pollastre, aniria bé, també? També aniria bé. I també aniria bé a costella, una costella de porc així d'aquestes d'uroc que tingui xitxa així bona, també m'aniria bé. Bona. Mira, necessitarem uns 300... Uns no. Traieu a l'uns. Necessitareu 300 grams d'arròs bomba. Per quanta gent, això? Per 4. No seran grans racions, Si voleu, ho podem fer amb 400 grams d'arròs bomba i aleshores... Millor 400, Vinga, va, 400. 400 de bomba. A veure, ho tinc bé... Sí, 400, va. 400, ens quedarà perfecte. Ok. Aleshores, ho heu de pesar. Res de gotets, tassetes, grapadets. Peseu 400 grams d'arròs bomba. Mig conill. Com us acabo de dir, talladet, jo el tallaria així, exacte. 75 grams de sobrassada. Aleshores, compreu una coseta que estigui una miqueta bé. Que no sigui així de sobre. Sí, però són 75 gramets, vull dir que més tampoc en vull, llavors... Està perfecte. Una ceba, un all, una pastanaga, una culleradeta de polpa d'anyora o una anyora, com vulgueu. Jo a casa em compro, saps que venen aquests potets de polpa d'anyora? Sí. Què passa? Sí, que t'entusiasmes, obres el pot... Més val que t'entusiasmis, Xavi, perquè si no llences el pot. Llavors, abans que us passi això, nosaltres a l'escola el que fem, perquè cada xef et demana una cosa diferent, és que ens congelem les cullerades. I ho dic en sèrio. De veritat? Sí, t'ho prometo. Ens les congelem amb una cubitera, amb una glaçonera. Sí. Omplim allà tot de cullerades del potet i ho congelem. I llavors, quan vols fer un arròs, fas plac, i treus allà mateix perquè és que si no, aquell pot allà a la nevera, igual l'utilitzes 4 dies com no l'utilitzes en tot un mes. I sí, es fa malbé i fa angonieta. Llavors, això ho podeu fer, o poseu a remull una anyora i Santes Pasques, també em serveix, val? Què més? Llavors, un gotet de vi ranci, o brandy, o el que arrambeu per casa, em serveix. I 1 litre 200 de brou de pollastre o brou de carn. Oli d'oliva i sal, evidentment. Molt bé. Salpebres el conill aquest que teniu talladet a trossos ben petitets. Escalfes un raig d'oli d'oliva generós. Mireu-vos el vídeo, o sigui, no ha de quedar allò... És que als catalans ens costa i el preu de l'oli ens costa. Llavors, que cobreixi el fons de la vostra cassola. Sí, Hosti, Déu-n'hi-do. És que pensa que l'oli és on s'enganxa el gust de les coses, és el conductor dels sabors. Llavors, si tu vols fer un arròs que sigui saborós... Ha d'haver-hi oli, si no, clar, res. Però clar, tampoc t'has de passar, tampoc pots posar allà 3 dits d'oli. Heu de trobar-li la mida, val? Sofregeixes la carn, que agafi color, la retires, i amb aquest oli farem un sofregit amb la ceba ben picadeta. Si no la sabeu tallar petitona, que això passa, la poseu amb un robotet d'aquests de cuina, que són no un túrmix, sinó aquells robotets que saps, allò que no val res. I l'all, la ceba i l'all. La pastanaga la peleu i la talleu a dauets molt petitons, també, però molt petits, val? Quan la ceba estigui ben cuita, allò que quedi amb paciència... Us he explicat mai el truc de l'aigua? No. Bueno, no és un truc, és una tècnica de cuina. Tu estàs coent allà la ceba, vale? I què passa? Que la poseu a foc molt alt i llavors queda com cuita per fora, però per dins està crua i repeteix. Doncs li afegeixes una miqueta d'aigua i li fas una microbullideta. Tornes a deixar que aquella aigua s'evapori. Quan t'intenti agafar color, pam, una altra miqueta d'aigua. Així ho fas 2 o 3 vegades i t'assegures que aquella ceba queda molt cuita, val? Llavors, quan tingueu la ceba molt cuita, afegireu la polpa de l'anyora, una volteta, i afegiu l'alcohol, el que hagueu arrambat per casa, el que tingueu. Deixeu que s'evapori, sobretot, aquest alcohol que es confiti. Ceba de Figueres, Deixareu que s'evapori aquest alcohol i ja està. Ara incorpores l'arròs, li dones 2 voltetes a l'arròs. Una cosa molt important és que la gent el sofregeix, i això està bé, saps? Nacarar l'arròs està molt bé, o parlar l'arròs, perquè cremes la part de fora, saps? Fas d'alguna manera que quedi més suelto, sí? I fas que cada granet s'impregni del sofregit que has fet. Però no podeu estar allà 3.000 hores de que te pego, perquè saps què passa, Xavi? Xavi, són aquells arrossos que queden per un costat l'arròs i com el suc per un altre. Saps què vull dir? Això passa quan has fregit molt al gra. Li heu de donar un meneito, però no cal donar-li allà 3.000 hores, sinó unes voltetes ja en teniu prou. I aleshores, incorpores la sobrassada, remenes... Al final de tot ja. No, l'arròs està sec, Tu estàs sofregint l'arròs amb el sofregit. Sec? Encara no hem tirat el caldo? Encara no hem tirat el brou. Llavors, tu tires la sobrassada, li dones una volteta i afegeixes aquest litre 200 de brou de pollastre o brou de carn, el que tingueu. D'acord?
Exacte, i llavors deixes que vagi fent xup-xup. Aquí sí que no toca res, no? Sí, perquè el vols melós. Llavors, si el vols melós, el seu és anar afegint el brou a mesura que l'arròs el va necessitant i anar-lo donant-li un meneito de tant en quant. Li vas donant una remenadeta de tant en quant. Com si fos un risotto. Sí, no cal remenar-lo tant, però sí, el pots anar remenant. Però encara és més fàcil, Xavi, perquè, saps? Així no se't crema, no se t'enganxa. No, sí. Llavors, però diu una vegada, és això que una paella l'has de deixar allà que vagi fent... Sí, no la toquis, que aniràs a l'infern. Bueno, d'això podríem parlar molt, Però un dia podríem parlar només de paelles. De paelles. Vale, em sembla perfecte. Però la gent es pica, perquè a mi m'han dit, perquè jo tinc un amic de València, perquè jo tinc un... Sí, això és... I nosaltres fem el curs que més èxit té de la meva santa escola, que em podria guanyar la vida només fent-lo, és el secret dels arrossos. Home. I ensenyem a fer la tècnica de l'arròs sec, el caldós i el cremós. I el sec ensenyem a fer la paella. I la gent, ostres, és... que diu, sí, que aquest hem de remoure una miqueta. Una miqueta, sí. I anar afegint-li la... Sí. I ja està. Llavors, quanta estona? 15 minuts? No. Quart d'hora? El coureu durant 18 minuts. 18 minuts. I a partir d'aquí el tasteu i decidiu. Li poseu sal, no el deixeu soso. Penseu que tot és dolcet. No, perquè està cremós. El pots fer sec, pots utilitzar la mateixa fórmula, la mateixa recepta... No, escolta... I fer-la amb una paellera, la típica paellera del... I per tant tampoc no el cobrim amb una... No, aquest no cal. Aquest no cal tapar-lo ni fer-li res. Bueno, del drapet també en podríem parlar molt, Xavi. Ja en parlarem, ja. Doncs ja en parlarem un altre dia perquè queden 30 segons. En fi, Carbó, moltes gràcies. Gràcies a tu, la resta de recepta també al teu Instagram. Quins vídeos més professionals. Excel·lents. Ah, sí? Ja ho has anat a mirar? Gràcies, Puigverd. No hi és? Adéu. Bueno, no m'heu deixat dir arròs.